Notícies de l'esport, Fermina, David Silva, li esperen dures setmanes per davant. Així és, Maria Amparo, però ella sap que no estarà a soles en aquest patiment. L'afició del València està preocupada per David Silva i ja estan molt damunt d'ell, animant-lo abans que sopel el seu turmell. Eren les 9 i mitja del matí i el Canell ja tenia seguidors esperant-lo a l'entrada de Paterna per donar-li ànims. A la Ciutat Esportiva el futbolista continua fent treball de recuperació mentre decidís qui l'operarà la pròxima setmana. El nerviosisme del Canari està justificat. Este matí eixia de Paterna amb pressa i sense voler parlar després de saber que amb tota probabilitat haurà de passar la setmana que ve pel quiròfan. El turmell no acaba de curar-se-li i encara que els metges del València volen esperar fins a l'últim moment, l'operació sembla inevitable. S'optó per un reposo deportivo y nueva valoración a los 15 días. Este plazo todavía no ha concluido, concluirá a final de semana. En este momento la inflamación va a más y el proceso de remisión dura más, con lo cual es por lo que ya valoramos el pasar a un tratamiento mayor. El problema del turmell de Silva està en la inflamació de l'anomenat os subtibial, un os que no té una funció específica, que no té tot el món i que li produeix dolor. L'extirpació és en principi la solució més ràpida i la preferida pel jugador. Això sí, el futbolista ja sap que estarà uns 3 mesos de baixa. Ahir el vicepresident esportiu, l'entrenador i el doctor Giner es van reunir amb Silva per a decidir quan i qui l'ha d'operar. Guillem, metge de la selecció, o Cugat, doctor de confiança de Giner, són les opcions més probables. Thank you.